provincias. O que é que serve aqui no estado de Trim? És o melhor da província de Girona. Pois això és un esforç que ha fet tot el poble de Palamós. Junt amb l'Ajuntament, la Junta Directiva, el president, tota la Junta, Vázquez, els cavalleros i tot. Jo fa 25 anys que sóc soci d'aquest club i espero que tu, quan siguis més gran, continuïs la tasca que he fet jo. I quan siguis més gran te'n donaràs compte de la joia que tenim aquí. I no t'oblidis mai que això ha de tirar sempre endavant, amb l'esforç nostre, el vostre i els que venen a darrere, hem de continuar que això sigui un poble maco, dixós i estimat per tota la província de Girona. Vull que continuïs la meva edat. Així ho espero. Aquest club no és una moda. Tu estàs a segona i demà ja no. El Palamós és el club degà de tots els equips de tota la terra. I és un millor equip. Aquest camp es va fer quan es va pujar a segona. I es va fer gràcies al treball de molta i molta gent. De gent que estimava el Palamós i que continua estimant el Palamós. Per ells això és la seva vida. Aquest carnet el va regalar el meu avi quan el Palamós va pujar a segona. I jo te regalo aquest, que és el d'aquest any. Aquest carnet representa tots els jugadors des de la segona A ara a tercera. I representa tots els jugadors que formeu part d'aquest club. Des del seu primer president en Gaspar Mates fins ara.